fins ara fixava el ràtio 1:10, amb un mínim de 2 monitors, que això en algun mitjà li ha portat confusió. El ràtio era aquest. Nosaltres ja vam estar intentant això, intentar convèncer Salut que diguéssim els ràtios, perquè vèiem que no hi havia un element, passava els grups de 6 a 10, i si el grup continuava sent estable i hi havia traçabilitat durant tota l'activitat, no era un tema greu. Això, bàsicament, la ràtio era l'element que ens feia pujar de la forma més important el cost de l'activitat. És a dir, passar d'un ràtio de 10 a un ràtio de 6 era augmentar el cost de les activitats un 30% en aquelles que no siguessin CAPs o monitors voluntaris. Aquest era el principal element i el vam salvar. Des del primer moment, l'altre element important que hi ha sobre la taula és que Salut ens demanava que hi hagués una distància física entre els participants. Això, fins i tot a les reunions, hi ha molts de l'associació del lleure educatiu i de la gent ens deien que això és molt difícil. Nosaltres sempre ho hem deixat clar, és requeriment, és a dir, no els convencerem a Salut. És a dir, si hi han d'haver activitats aquest estiu, ha de ser en distància. Nosaltres en el document que havíem fixat havíem proposat 1,5 metres, i anàvem treballant amb el 1,5 metres, però el BOE de dissabte va tornar a fixar els 2 metres i, per tant, Salut va dir nosaltres no podem baixar dels 2 metres. Sabeu que aquest és el tema que ara mateix tenim així complicat sobre la taula i que hi ha gent que alguns ens diuen que això és molt difícil, i jo ja vaig directament al tema. És a dir, Salut no planteja aquests 2 metres des d'un punt de vista que hi haurà un policia amb 1 metre medint les distàncies a les activitats infantils. El planteja sempre com uns 2 metres pedagògics, on nosaltres hem d'educar a nois i noies perquè en el temps de postpandèmia i fins que no hi hagi la vacuna, el distanciament físic ha de ser un dels elements a educar. I s'ha de fer sempre en clau educativa, en clau de sentit comú i en clau que els infants han de ser protagonistes. Algú diu, és impossible. Diu, bueno, no és impossible, és difícil. Un dels elements, les noves rutines del postconfinament, no les podrem aprendre a l'escola, perquè no les ensenyaran a l'escola. Les rutines que han d'educar els joves i els infants en el postconfinament, l'educació en el lleure tindrà una part molt important. I, per tant, els 2 metres estan més posats en lògica educativa i pedagògica que no pas amb lògica que no hi haurà cap inspector que digui no, ja ho sabem, que els nens s'ho saltaran, però quan s'ho saltin hem de dir, escolta, sapigueu que hem de parlar amb mascareta, perquè un dels requeriments és que no hi haurà mascareta si es manté la distància. I el monitor s'ha de posar la mascareta en cas que hagi de curar, en cas que hagi de donar menjar, en cas que hagi d'aproximar-se a un dels infants pel motiu que sigui. L'altre requeriment important, que jo penso no és tan important si els 2 metres són significatius, però l'altre element important, i que per mi és el cabdal, són els 4 metres quadrats per participant. I aquí sí que hi haurà entitats que segurament hauran de trobar nous espais i ajuntaments que podran despensar és a dir, la capacitat, i això també ho explico, la capacitat de l'activitat no està tan marcada per un terç o per quina part, que això és un plantejament de Salut. Deia, no, hem de reduir la capacitat a la meitat. Al final diu, això depèn del plantejament, depèn de l'activitat, de l'espai. La capacitat de l'activitat està marcada pels 4 metres quadrats. I els 4 metres quadrats tenen la lògica que cadascú de nosaltres porta incorporat aquest metre de distància i que aquest metre de distància que hem de mantenir amb els altres no se sobreposa amb el metre de l'altre. Per tant, i que també s'ha d'entendre de forma dinàmica. Nosaltres el que volem és que les activitats estiguin prou esponjades. Per tant, l'espai on es faci ha de tenir 4 metres quadrats. I això fins i tot després ho penso en altres espais. És a dir, el cinema estarà reduït a un terç de capacitat, però hi ha llocs que les cadires poden estar molt juntes, llocs més separades. Té més sentit dir quants metres quadrats ha de tenir cada participant. En el cas de les colònies i dels campaments, la distància dels 2 metres és entre caps a l'hora de dormir. I això, en el primer document, deia, ja parlava que sortia la paraula capiculat,
perquè nosaltres enteníem que això facilitava a les cases de colònies el distanciament de 2 caps. No es tractava de reduir les cases de colònies la capacitat a la meitat fent llitera sí, llitera no, sinó d'intentar fer un dibuix a les habitacions i fer un dibuix fins i tot a les tendes de campanyes grans on es mantingués la distància de 2 metres entre caps a l'hora de dormir. Així, Protecció Civil i Salut no veien les tendes de campanyes petites, però sí que ens van acceptar la possibilitat de fer servir tendes de campanyes grans o carpes per les acampades. Ara ens sona que justament a Vilanova de Sau hi ha un terreny d'acampada que gestiona Fund d'Esplai, que justament tenen unes tendes d'acampada d'aquestes estil Creu Roja, que dintre que són molt àmplies, i jo les posava d'exemple, dient, escolta, hi ha possibilitats de campisme que sí que poden tenir mantenir la distància. I amb aquestes circumstàncies, amb aquests requeriments, Salut i Protecció Civil van acceptar poder fer les activitats d'estiu. Deia que havíem fet 5 grups amb el sector, hem fet 3 grups, un de colònies, un de casals i un de campaments, rutes i camps de treball, i 2 grups pedagògics, un de com eduquem amb nova rutina lligada amb el Covid i un de com adaptem les activitats en aquests nous requeriments. Justament ara mateix hi ha les 2 reunions pedagògiques i demà tornem a fer les 3 reunions, més organitzatives de les activitats. Aquests grups fan un protocol específic que volem tenir la setmana que ve per cada un d'aquests temes. De manera que ho farem en format guia, en format fax, en format infografia, de manera que tothom, entitats, ajuntaments que hagi d'organitzar activitats, tingueu clar com s'ha de fer, i llavors aquestes coses que diu el document, que jo he dit genèriques, m'he descuidat, és a dir, parla des de la neteja d'estris de cuina, parla de l'hidrogel que hi ha d'haver a cada part, parla de l'ús de mascaretes, aviam si m'he descuidat alguna. Una cosa més important que diu, que jo penso que del document, que jo deia, tots aquells que deien crítics, diuen aquest document, que eren crítics amb el document, aquest document diu 2 o 3 coses que són brutals. La primera és que es podran fer activitats de lleure a l'estiu, això ja és una notícia extraordinària, i la segona, que diu que és la primera vegada que està escrit que es podran fer servir piscines. Diu, i això ens va bé en les activitats de lleure i en els casals, i ens va bé com a societat i ens va bé com a ciutadans. És una gran notícia. Es podran fer servir piscines perquè el virus no s'encomana per l'aigua. I de les piscines necessitaran els mateixos requeriments, franges, distanciaments, compartimentacions. Llavors, el que estem fent ara és intentarem tenir aquests protocols dilluns, que són aterratge d'aquestes coses en el dia a dia, i evidentment jo penso que encara ens queda una miqueta de recorregut per poder aterrar i per poder veure com fer això. Jo, amb aquells que han sigut més negatius dient això és impossible, dic, home, ha de prevaldre el dret de l'infant sempre, i després podem jugar a cuca i amagar, podem jugar allò que anàvem de campaments a pitxi, podem dansar, no podrem fer partits de futbol que hi ha contacte físic, però podem fer rondos del Cruyff, amb la pilota. Hi ha 1.000 activitats de lleure que es poden fer educant en la distància i en prevenir-nos de la pandèmia. I el que hem de fer és treballar-hi. Res, moltes gràcies. Perdoneu si ha sigut una mica llarg. No, cap problema, Cesc. Moltes gràcies per l'explicació. I entenc, Pere, no sé si potser seria millor obrir un torn de preguntes després de cada ponent, i a més atenent que en Cesc haurà de marxar. No sé si algú té alguna qüestió. Sí, seria bo, perquè si en Cesc ha de marxar, com a mínim aprofitem la seva presència. Veig que sí que hi ha un torn, una paraula. La Maria Rossell. Marisa, perdó. Hola. No, jo només no m'he acabat d'aclarir al final. Al final la ràtio s'ha aconseguit que fos un monitor per 10 nens. O és el de 1, 6 o 8? No, la ràtio és 10. Vale, la ràtio es manté la que hi havia sempre. Nosaltres ja per començar a parlar amb els organitzadors, ja sabem per on ens hem de moure. Gràcies. La ràtio és
dues coses importants que no he dit i que són importants. La ràtio és 1-10, partint sempre d'un mínim de 2. Llavors, el petit grup, com que és de 10, però també poden ser, això és un màxim, també poden ser grups més petits, és a dir, si hi ha 24 nens, i llavors nosaltres farem una modificació del decret que diu que fins a 24 nens també hi poden haver dos, del decret de lleure, que també hi poden haver 2 monitors. És a dir, que el tercer sigui a partir de... Això és difícil perquè a partir de 25 hi havia director, però intentarem facilitar el màxim de rendibilitat. El que passa com que el grup ha de ser de 10, és complicat com s'organitza. La segona cosa que farem de modificació del decret del lleure és el decret del lleure fins ara prohibia pernoctacions de més d'una nit en espais que no fossin cases de colònies. I això demanarem que, específicament, direm que es puguin fer servir gimnasos d'escoles o espais públics, d'equipaments públics, per poder fer altres activitats i fins i tot poder-hi dormir més d'una nit. Perquè això entenem que facilitarà que hi hagi campaments i rutes. I aquí sí que necessitarem molta coordinació amb el Consell Comarcal i molta coordinació amb els ajuntaments. Hi ha molts ajuntaments d'Osona que tenen molt coneixement d'acollir activitats. I aquí requerirà també l'esforç. Nosaltres, a la guia que aterri, entenem que quedi molt clar de qui correspon la neteja d'aquests espais i també estem treballant en 2 línies. Una línia que no ha sortit era la de les beques, que això sempre és molt complicat perquè evidentment ens falten molts diners, i l'altra és que des de la Generalitat puguem ajudar a la compra de material de prevenció i material de neteges i segons quines coses estem ja intentant que pugui haver-hi aquesta. Que a part de l'ajuda pugui ser material de prevenció. Perfecte. Tenim una altra mà aixecada, la Marta Muntades. Perdó, era sobre la ràtio, però ja ha quedat respost. Gràcies. Perfecte. En Jordi Francàs? Ai, pena. Sí, jo tinc diverses preguntes. Tema material, així per fer dinàmiques i coses pedagògiques, entenc que coses com poden ser cartolines, que moltes vegades funcionen perfectament per fer activitats, sobretot de cures i d'exercicis. Entenc que tots aquests tipus d'activitats haurien de passar a ser individuals i que cadascú fes la seva. Vull dir, perquè si tenim això en compte, les dinàmiques han de canviar molt i era per acabar d'assegurar que tots aquests tipus d'activitats no es podien fer i tal. Per altra banda, respecte a les rutes i a les tendes i tot això, és possible que el tema de tendes individuals és per una qüestió de que no és viable o sí que es poden fer servir tendes individuals. Vull dir, perquè les tendes grans està molt bé i és més fàcil fer el capicuat que es proposava en el document, però és cert que són molt més grans i molt poca gent té tendes d'aquestes dimensions. I moltes vegades és bastant difícil d'aconseguir-ne. Després, amb aquesta mateixa d'aixonsis, no sé si des del Consell Comarcal es podia intentar fer alguna borsa de material o coses així per compartir i fer xarxa entre tots els municipis de la comarca. Ja està, gràcies. Jordi, contesto ràpid. El protocol d'estris diu que s'han de netejar. I llavors, també afegeixo dues coses, que abans ho he fet una miqueta desordenat. Això organitza totes les activitats de joves i infants entre 3 i 17 anys. 3 i 17 anys, inclosos els casals esportius. Llavors, específicament, a cada un dels... Quan es faci aquest any la notificació d'activitats, es demanarà si s'ha fet un pla d'higiene i salut que inclogui el material que es fa servir. Hi ha algun camp de treball d'Osona que justament fa servir pics i pales. Parlo del Montgros del Brull, que visito cada estiu. Doncs això ara està previst justament com es desinfectaran els pics i les pales dels
dels camps de treball o les pilotes del campus esportiu que sigui i també els estris d'ús habitual dels joves. Una altra cosa important que diu el document és que cada activitat haurà de tenir un responsable d'higiene i salut. I aquest responsable d'higiene i salut no pot ser el director de l'activitat. Ha de ser, i no pot ser una persona de fora. Ha de ser un dels monitors, per entendre'ns, ha de ser aquest responsable. Farem, des de la Generalitat, nosaltres en Salut, farem formació per tots els monitors. Fins i tot abans una cosa, nosaltres dèiem que la formació seria obligatòria pel responsable de l'activitat i pel responsable d'higiene i salut de l'activitat, però sembla ser que hem trobat la plataforma, perquè deia, això és molt difícil perquè hi ha 65.000 monitors a Catalunya cada estiu. Fer formació en 2 mesos per 65.000 persones, encara que sigui online, sembla ser que hem trobat la plataforma i que podem fer la formació pels 65.000 monitors en higiene i salut del Covid i de les activitats. I, per tant, moltes de les coses d'aquestes que estem preguntant ara, cadascú s'haurà de portar llapis de casa per no compartir-lo o aquestes coses, intentarem que els caps i monitors tinguin resolt en aquesta formació online, que a més, tot i que els protocols de la setmana que ve ja estarà escrit perquè la gent pugui preparar les activitats. Les tendes petites estan permeses, sí. Em sembla que el document no ho diu, però ja vetllaré perquè ho digui, perquè sí que les reunions hauran sortit. Per mi era un tema de cost. Les tendes individuals anaven sortint. Nosaltres enteníem que tan car és la tenda gran com poder que cada nen porti la seva tenda petita. Nosaltres estem parlant tant amb Creu Roja com a Metges Sense Fronteres perquè ens deixin carpes d'aquestes d'emergència. Ara, quan es desmuntin els hospitals d'emergència, ja si ens els poden ben desinfectats deixar per poder ajudar les entitats a fer-ne ús en les activitats d'estiu. I nosaltres també en comprarem unes quantes des de joventut, també a disposició de les entitats de tendes grans, intentant facilitar tot plegat. Perfecte, moltes gràcies, Cesc. Sembla que tenim un parell de mans alçades. L'Assumpta Casas. Hola, em sentiu? Sí, perfecte. Vale. Molts ajuntaments estem prenent les mesures i veient com a solució poder utilitzar més d'un espai per poder fer les activitats d'estiu. En el decret marca que el director ha d'estar present justament on es fan les activitats d'estiu. Entenem que això hi haurà aquesta excepcionalitat, que per més que ocupem més d'un espai, el director podrà ser un i que pugui visitar aquestes diferents instal·lacions. I l'altre, aclarir, que ho has explicat, però per concretar-ho, és aquest responsable de seguretat i higiene se li pot assignar a un dels monitors contractats. No ha de ser una persona de més que un monitor que faci aquesta funció, sinó que ara, com ho has explicat, he entès que era un dels monitors que assumia aquest rol i que, per tant, feia aquesta funció dintre de... Sí. Ha de ser un dels monitors participants de l'activitat. Que no sigui el responsable, perquè era fàcil dir, doncs, el que faci de director, que també faci de responsable higiene. No, han de ser dues... Específicament, diu que han de ser dues persones diferents. I això que em dius, ja que hi som, amb això que em dius que el director de l'activitat pugui ser encara per tenir més espais, jo m'ho apunto i intento ja si podem introduir-ho en el decret. A mi em sembla bé, però deixem-ho parlar amb els tècnics, ja si excepcionalment. La modificació del decret d'activitats de lleure serà només per aquest estiu. Totes aquestes coses les introduïm només en l'especificat de l'emergència. Hi ha dos temes més que no he dit abans, que també me'ls he guardat. Un, tot això comença amb la fase 3. Comença amb la... Em sembla que Osona la setmana que ve ja estareu a la fase 1, no? I per tant ja us hi aneu apropant. Si tot va bé, sí, falta la confirmació del Ministeri, però que és qui ha centralitzat totes aquestes competències, però almenys el nostre govern diu que sí. Llavors, aquí hi havia un tema que sí que us afecta i que també voldria traslladar-vos en el debat en els nostres ajuntaments. Salut no veia malament poder fer mobilitat, ara em poso un bassalet d'aquests, poder fer mobilitat entre territoris en fases diferents. I explico el per què.
però no trobàvem la base legal on agafar-nos, perquè teníem la preocupació, i per exemple tenim un document del Consell Comarcal del Berguedà, diguéssim, en aquest sentit, el Consell del Berguedà hi fan 800 activitats, us poden ser a les 500 i pico cada estiu. Llavors, si la gent de la província de Barcelona no podíem moure'ns, no podíem anar al Pirineu, i corrèiem el risc que haguéssim de saturar el Montseny, l'Osona Nord i el Berguedà, i en una zona que ja està molt saturada d'activitats i que, a més, penso que a vegades s'ha d'agrair molt els esforços que fan els ajuntaments i alcaldes dels pobles per acollir aquests i facilitar que aquests grups hi puguin anar. I llavors, ara, només, hipòtesi bona, com que tot això passarà al juliol, ja haurem passat fins i tot les 3 fases i, per tant, ens podrem moure per tot el territori català. Però Salut veia, el plantejament era, si nosaltres agafem els nens, jo que soc de Terrassa, els posem tots en 2 autocars perquè haurem de mantenir les distàncies dels autocars, els portem a l'alta muntanya i els deixem en un lloc i no baixen al poble, per què no ho podem fer? I justament per intentar esponjar en el territori les activitats. I això és una hipòtesi que nosaltres tenim plantejada. En el moment que veiem, intentarem treballar, si estem tots a la mateixa fase o ja hem superat les fases, cap problema. Si no, hem de treballar perquè es puguin intentar fer mobilitat arreu del territori. El document, de totes maneres, avui diu que només es poden fer mobilitat entre territoris que estiguin en la mateixa fase. Fins i tot això dels del Twitter, que s'ho inventen tot, hi havia un que deia les activitats de lleure aquest estiu seran encuentros en la tercera fase. De moment, això és el que diu el document, però veureu que hi ha un parèntesis després d'això que diu i en el supòsit que es puguin fer altres mobilitats, doncs intentarem esponjar les activitats pel territori. I després, l'element aquest que he situat abans, de la modificació del decret dient que es pugui dormir en equipaments públics, això també eren unes coses que ens demanaven, sobretot l'escoltisme, ens demanava com podem facilitar els campaments, perquè carpes grans no en tindrem, i llavors ells ens van demanar que justament ara el que diu el decret d'activitats és que tu no has de notificar quan dorms una nit a un lloc. Si dorms 2 nits, ja només ho pots fer en cases, ho has de notificar i ho has de fer en cases de colònies. I això és el que nosaltres direm. La idea és, a més, el Departament d'Ensenyament ens ha passat ja tot el llistat d'instituts i d'escoles que no hi hauran obres. La idea seria poder facilitar gimnasos d'escoles per poder pernoctar, perquè entenem que els gimnasos d'escoles poden tenir aquests metres quadrats que requereix per poder dormir i la separació. I això també necessitarà de la col·laboració dels ajuntaments. I així, llavors, hem fet un grup de treball amb la Direcció General del Miquel Àngel Escobar, de la Generalitat, d'Administracions Públiques, per treballar això amb els ajuntaments i suposo que rebreu algun tipus de comunicació, diguéssim, una miqueta protocol·litzant això, com s'ha de demanar la instal·lació, perquè no hi comenci a haver milers de grups de lleure trucant a tots els ajuntaments i deixeu-nos un gimnàs o un poliesportiu per dormir, que segurament passarà, però ja passa. Però per fer-ho ben fet i una miqueta com atendre'ls, com respondre i quines exigències hi ha. Una altra cosa que no ha sortit però que les entitats ens diuen molt i que vosaltres també us ho faig partícip és el tema de la responsabilitat civil. I això ho estem estudiant amb els serveis jurídics de la Generalitat perquè evidentment no hi haurà cap asseguradora que ens cobreixi un possible contagi de Covid. És això de moment, però hi estem treballant. I llavors nosaltres intentarem que el full de responsabilitat del pare o mare o tutor que firmi mai podrà cobrir del tot, diguem, que no diguéssim 100%, és a dir, si volen presentar-nos una demanda ens la podran presentar, però que tingui molt protegit el monitor i l'entitat organitzadora, tant com es pugui. I llavors nosaltres farem una proposta de redactat per intentar cobrir al màxim la responsabilitat civil dels organitzadors i dels monitors. Això és una de les coses que ens havien traslladat. I llavors, una altra cosa que no he dit i que també estarà en aquest protocol específic és el tema de la relació amb salut, és a dir, què passa en cas que tinguem alguna persona amb simptomologia de Covid a l'activitat
a les nostres, és a dir, en els casals, i en cas que passi en alguna de les activitats que pugueu tenir en els vostres municipis a l'estiu. Llavors, a diferència dels altres anys, hi haurà planificació amb el CECAT d'emergència, en cas que hi hagi inundacions, ja està planificat. I com es fa això per intentar respectar aquestes distàncies en l'emergència? I en cas que hi hagi una inundació i s'hagi anat tothom a un poliesportiu, evidentment, ja s'especifica tothom amb mascaretes i tot això i com es fa. I després, cada activitat, quin cap té de referència i que el cap de referència en sigui coneixedor. En sigui coneixedor i, per tant, sàpiga que hi ha aquestes activitats. M'he saltat la part que cada dia se'ls haurà de prendre la temperatura als nanos, a l'entrar i al sortir i aquestes coses. Algú també ens deia, hi ha una normativa que diu que això només ho pot fer personal sanitari. Els de salut ens diuen que no té cap complicació prendre la temperatura i que això ho pot fer qualsevol monitor o monitora i que en la formació ja s'especificarà i que això no és motiu perquè no es faci. Perfecte. Assumpte, ha quedat resposta a les dues preguntes, sí, no? Tenim ara dues mans aixecades. La Joanda Tristancho. Hola, bon dia. Jo tinc un dubte, Cesc. Per exemple, a Roda estem treballant conjuntament amb Masies de Roda, tenim el casal d'estiu, tant per primària com per secundària. I, per exemple, una cosa que desconec si ho has dit, potser se m'ha escapat, el tema dels sí que havíem sabut que es faria un monitor per 10 alumnes, que ja és la ràtio que hi havia fins ara. El tema aquest era que sempre havien de tenir aquest grup, per exemple, imagina't el grup de 5è i 6è, que tinguem 10 nens, i que sempre haurien de tenir el mateix monitor durant tot el casal d'estiu. Això és així? Això seria una cosa, Entenc que és perquè, per si sortís algun positiu, doncs tenir controlat el grup que estaria al costat de tot. Llavors, una altra pregunta que us volia fer és, ens hem plantejat també des de Roda i Masies de Roda d'allargar el casal d'estiu, no només al juliol, sinó també al mes d'agost, perquè tenint en compte la situació econòmica que està venint a sobre, entenem que moltes de les famílies han gastat les seves vacances durant aquest període de confinament i, per tant, al mes d'agost no tindran vacances. Llavors, no sé si això també es pot contemplar a través del Consell Comarcal, a veure si això és viable o no, però ens ho havíem estudiat així des de Roda i Masies. I l'última pregunta, i així ja no us empipo més, també havíem plantejat, com que tenim un grup de voluntariat a Roda, que sol ser pels alumnes de secundària, clar, solem fer que actuïn com a voluntaris en altres activitats del poble, però al mateix temps també els volem premiar, perquè no es tracta que estiguin tot l'estiu treballant. Pensem que també han estat tancats els de secundària com els de primària. I el que deies dels autobusos, entenem que, per exemple, si volem, ja entenem que ha de ser dins de les mateixes poblacions amb la mateixa fase, però si hem d'agafar, per dir alguna cosa, de Roda de Ter a l'Esquirol, un autobús de 50 persones, sempre tenint en compte que aquest autobús haurà de ser el 50% ocupable i ja està. Merci. Gràcies, Yolanda. Sí, això és així. Les dues preguntes, la lectura que em feu és la correcta. És a dir, el monitor ha de ser estable pel mateix grup de convivència. Després, què passa si un dia té un examen, si un dia es posa malalt? El sentit comú i el responsable de l'activitat haurem de fer el que es pugui, però a priori el marc de referència que fem és aquest. Jo penso que si és alguna persona que no està mal, poder fer més ús de màscares i més ús de prevenció, i el criteri de prevenir el possible contagi ha de prevaldre, i de fet hem d'educar els nois i noies i els infants en aquest possible contagi. Per tant, els monitors hauran de tenir aquesta actitud, si no sóc el monitor habitual, però el normal és que el que ha de ser és que el monitor sigui sempre el mateix. I en el transport em sembla que el document sí que està escrit. Si no el tenim el Consell Comarcal, sembla que nosaltres el tenim ja penjat a les pàgines de joventut, però si no el fem arribar perquè tothom el tingui. Però ja us dic que dilluns hi haurà protocols aterrats de cada una d'aquestes activitats que també resolen. La mobilitat diu que s'ha de fer mantenint la distància, per tant s'entén que és amb la meitat de la capacitat, però es pot fer mobilitat en zones del mateix moment i fase. T'he contestat tot?
Ara veig que no té el micro. Sí, gràcies, merci. Perfecte, i ara tenim l'última mà aixecada, seria en Antoni Gaja. Bones, bon dia. Mira, la meva pregunta és referent al tema piscines. La capacitat, què l'hem de comptar amb l'aforament del vas o l'aforament de la gespa? Ho preguntaré ara quan arribem a la... Ho preguntaré ara amb els de salut. Em sembla que hi ha un document del Procicat que especifica el tema piscines de fa uns dies, que no és el de lleure. N'hi ha un altre que jo no l'he llegit, però sé que ja el buscaré, però sé que m'han dit que el Procicat té un altre document. El nostre diu que s'hauran de compartimentar grups i fer franges horàries i espais per repartir. Això és el que diu el nostre document, però em consta que hi ha un document del Procicat específic sobre piscines. Vale, moltes gràcies. El tema que planteja Antoni és un tema que genera la inquietud de tots els ajuntaments de la comarca. Estem molt pendent de les piscines i de com les podrem obrir aquest estiu. En tot cas, el que sí que farem arran d'aquesta trobada d'avui és donar-vos tota la informació del que estem comentant. Llavors, ja en Pere Medina, el vicepresident, ha penjat l'enllaç que tenim amb el Procicat del document que feia referència en Cesc, tot i que n'hi ha un de més actualitzat, que segurament us ha arribat ja a tots, un d'una miqueta més extens. Aquest el penjarem a la part de Covid de la web del Consell Comarcal, que suposo que aquest document que està circulant Cesc encara no té l'aprovació definitiva del Procicat, pot ser? No, el document del lleure està aprovat pel Procicat. D'acord. Està aprovat per diumenge passat i llavors el que nosaltres anirà a la comissió tècnica del Procicat, no en el plenari, són els protocols. Intentarem que vagin dilluns. Si els tenim acabats, i si no, segur que en algun dia de la setmana que ve aniran a la comissió tècnica del Procicat. El que sí que diu el nostre document és que a la piscina no es podran barrejar grups. És a dir, que aleshores, si hi ha casals, s'haurà de compartimentar bé amb la resta del públic o fer franges horàries en l'hora que hi van els casals i quan hi arriben altres grups. Molt bé. Molt bé. No sé si hi ha més qüestions. Si no, les feu arribar, les concentreu les preguntes al Consell Comarcal i ens les feu arribar i les respondrem. A través de la Coordinació Territorial de Barcelona, de Joventut, la Mònica Oms, doncs ens feu arribar tots els dubtes. La nostra voluntat és estar tan propers com puguem en els ajuntaments i en el territori i, per tant, acompanyar a l'arrencada de les activitats de lleure i, com deia en el relat al començament, garantir que aquest estiu hi hagi activitats de lleure pels infants i adolescents, que això és el que realment ha de prevaldre. Molt bé, Cesc, doncs t'ho agraïm molt, t'agraïm totes les respostes que ens has donat. En el xat ja veieu que hi ha més gent que demana coses, estem intentant de donar respostes des dels tècnics del Consell Comarcal. El que sí que és important és això, tenir en compte que qualsevol qüestió a la vostra disposició per resoldre-la a través del Consell Comarcal i faríem d'enllaç amb el departament. Doncs, Cesc, moltes gràcies. No sé si et quedes una estona més, però... No, me'n vaig a l'altra reunió ja. Voldria seguir-vos tot el debat perquè realment l'opinió i el que penseu als ajuntaments, que sereu els que estareu a primera línia, és realment important perquè això pugui funcionar bé. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Doncs gràcies, Cesc. I endavant amb la feina. A reveure. Adéu. Adéu. Molt bé, doncs, si us sembla, anem al següent punt de l'ordre del dia. El que passa és que també em diuen que el regidor de Manlleu, l'Eduard Robles, ha de marxar. Jo no sé si us sembla si seria possible fer avançar-lo, Eduard, perquè si no em diuen que tindràs poc temps per intervenir perquè tens una altra sessió. Sí, bueno, de fet, he preparat una petita presentació molt breu, però sí que jo a les 11 hauria de mirar de ser fora i si hi ha alguna pregunta o això, doncs també la podria respondre, però
Doncs, sense més preàmbuls, Eduard, endavant i disculpeu la resta, però és per poder complir amb tots els punts de l'ordre del dia. Endavant, Sí, Eduard. no sé si en Jordi Collet també ha de marxar, ho dic per això. Ja, no ho sé, Jordi. Podem prioritzar l'Eduard? No ens diu res, esperem que en Jordi ho tingui... Sí, pel xat ha dit que endavant, cap problema. Sí, que endavant. Val, d'acord, doncs. No, res, doncs una mica el que se'ns va demanar des del Consell Comarcal és que féssim una mica d'exposició de com plantejàvem l'estiu des de l'Ajuntament de Manlleu. Un estiu, doncs, molt complicat per tot el que ha vingut a causa del coronavirus. I en primer lloc, doncs, volíem agrair que ens hagueu convidat a parlar d'això. També agrair al Consell Comarcal que faci cobri aquests espais de trobada i de coneixement, perquè és important doncs, que tots els municipis puguem disposar de tota la informació i de totes les eines possibles per fer el millor estiu possible per tothom. I una mica doncs, disculpar-me també que hagi d'anar ràpid i haver de marxar ràpid, però les obligacions laborals doncs, així ho demanen. Voldria començar l'exposició doncs, una mica comentant d'on venim i cap on anem a l'Ajuntament de Manlleu. Estem en un any realment d'impàs i la situació del coronavirus no ens ha ajudat. D'impàs perquè nosaltres, no sé si ho coneixeu una mica, però durant els últims 10 anys hem realitzat un casal d'estiu que va municipal, 100% municipal, i que tenia un èxit doncs, brutal. Hi havia molta participació, hi havia cues per participar d'aquest casal i s'havia de deixar molta canalla fora. Era un casal molt participatiu que, a més afavoria la mixtura de les realitats del teixit social de Manlleu i amb els anys i amb l'aplicació de la nova llei de contractes del sector públic doncs, va perdre una mica tot aquest poder de concentració de joves i va anar decaient tant en quantitat de sol·licituds com en qualitat del casal fins al punt que l'any passat, l'estiu passat, doncs ja va ser un casal molt poc participatiu i realment el 100% de les persones que hi participaven eren becades. Per tant, ja tota aquesta simbologia que tenia el casal, que afavoria la mixtura i totes aquestes intencions, doncs ja no les podíem garantir i vam prendre la decisió al setembre de l'any passat de no seguir amb el casal i fiar tota l'oferta lúdica de l'estiu a l'oferta privada d'entitats, associacions i empreses. Una mica també el que ens trobàvem és que a banda del nostre casal, cada any l'oferta que hi havia de la resta d'entitats a la nostra ciutat era realment molt bona, tant en quantitat com en qualitat, i per tant hi havia una competència molt important i això també va ajudar a prendre la decisió de cancel·lar el nostre casal d'estiu, o més que cancel·lar-lo, de no fer-lo, i apostar-ho tot a potenciar aquesta oferta d'entitats privades. Ara ens ha explotat la crisi aquesta del Covid, per tant, estem pendents que no tenim cap mecanisme ara per garantir un casal 100% prestat, 100% públic prestat des de l'Ajuntament i, per tant, estem mirant com ho fem per poder potenciar l'oferta d'aquestes activitats privades i tant a nivell econòmic com a nivell de recursos humans. Una mica aquesta oferta, d'on ve? Aquesta oferta privada ve sobretot de les AMPAs. Les AMPAs de les escoles sí que cada any organitzen els seus casals i creiem que aquest any més que mai han d'ajudar a fer aquest acompanyament entre el curs que es va suspendre el mes de març i el curs que vindrà el mes de setembre. Entitats esportives molt importants organitzen els seus campus esportius i després empreses de serveis i de serveis d'oci i de lleure, que a la nostra ciutat n'hi ha unes quantes i a la comarca hi ha una oferta realment gran. Com ens hem organitzat internament? Doncs no pot ser d'una altra manera. Una de les tasques que ens tocarà fer aquest any és garantir la universalitat d'aquests casals, per tant, que pugui arribar a la màxima canalla possible i que puguin participar d'aquests casals d'estiu. Per tant, això ens fa que hem de fer un treball transversal entre les àrees de jovent, que represento jo mateix, l'àrea d'esports, que té tot el coneixement i tot el contacte amb les entitats esportives, l'àrea d'educació, que té tota la relació amb les AMPAs, i també amb serveis socials, amb l'àrea de promoció social i personal,
que és una àrea que ens haurà d'ajudar a detectar totes aquelles situacions en què hi hagin menors d'edat que no puguin accedir als casals i ajudar i garantir que tots puguin participar. Per tant, estem en un procés de definició. Sí que dilluns, amb les notícies de la Direcció General de la Joventut d'aquest decret o d'aquestes mesures per les activitats d'educació en lleure a l'estiu, ens va ajudar ja per fer difusió a totes les entitats de tot allò que podran fer. Sí que és una gran notícia que es mantingui la ràtio d'un professor per cada 10 alumnes, perquè això fa que no incrementin com a mínim els costos de recursos humans de totes aquelles empreses o entitats que vulguin organitzar casals. I sí que és cert que ens tocarà fer una funció molt important, que és la de coordinació i sobretot difusió d'aquestes activitats i també poder garantir que tothom hi tingui accés. Sí que és cert que com a administració local el que farem és, i ja ho hem començat a treballar també, en aquelles activitats o en aquells sectors que no hi arribi l'oferta privada, intentarem arribar-hi des de l'esfera pública. Com? Doncs a través de píndoles formatives que podem prestar, per exemple, des de la biblioteca o des d'altres àrees de l'Ajuntament. I una mica estem en aquest procés de difondre o de recollir tota la informació de les entitats i fer-ne difusió i començar a treballar conjuntament amb elles. Sí que és cert, per exemple, amb el tema de l'espai o de la distància de seguretat, sí que va sortir una idea que jo crec que hem de posar en valor el territori on vivim. I a la comarca d'Osona tenim sort de tenir uns grans espais naturals, uns grans espais verds, i que potser haurem de posar en valor totes les activitats que es puguin realitzar a l'aire lliure, per exemple, campus esportius que fins ara es realitzaven en un pavelló tancat o en un camp de futbol, haurem de mirar la manera que es puguin fer activitats en pistes esportives de la nostra ciutat o en espais naturals com tot el Passeig del Ter o altres zones verdes com Arboret. I una mica aquesta és la idea, de coordinar des de l'Ajuntament tota aquesta activitat de caràcter privat i deixar volar la imaginació dels experts, de la gent que ja organitza aquests casals i nosaltres assessorar-los i ajudar-los en tot el que puguem i arribar fins allà on puguem. Sí que una de les mesures que m'agradaria ja exposar, per exemple, ara el que farem és modificar el conveni que tenim amb les AMPAs per donar-los també més recursos econòmics per tal que aquest estiu puguin participar i puguin garantir l'accés de la canalla i garantir la realització d'aquests casals d'estiu. Jo crec que és una manera, que és el que hem de fer, que aquest estiu ens toca posar-nos a treballar fort i sobretot oferir o garantir que s'ofereixi una oferta de qualitat, una oferta variada i que es garanteixi l'accés a tothom. I per la meva part. Molt bé. Molt bé, Eduard. Doncs gràcies. Si us sembla, deixarem les preguntes pel final. No sé si, Eduard, tu hi podràs ser, però en tot cas sí que tenim la tècnica de Manlleu, que està aquí, pot ser? Sí, hi ha la Núria i hi ha en Rafa, també de regidor. En Rafa és regidor d'Educació i també està treballant conjuntament amb aquest tema. Ho dic perquè havíem definit el debat, el deixàvem pel final per després anar pautant totes les intervencions. Bé, doncs... Cap problema, i si d'això en Rafa que m'avisi quan acabi i miro de connectar-me. Sí, això. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Eduard. I ara sí, si us sembla bé, sense més preàmbuls, passem la paraula al doctor Jordi Colet. Ell és vicerrector de Recerca i Transferència de Coneixement de la Universitat de Vic. De fet, us explicava abans que va ser ell que va fer un extens article al 9-9 on ja ens convidaven a tots de compartir les propostes d'aquest estiu i que ja feia 6 propostes de cara a com plantejava les activitats en el lleure de cara a l'estiu.
i també ens va semblar molt interessant que ens pogués acompanyar avui en aquest workshop sobre estiu enriquit. Jordi, bon dia, gràcies per haver pogut posposar els torns i quan vulguis. Perfecte, doncs moltes gràcies, bon dia a tothom. Gràcies Joan Carles i al Pere i a tothom i també a tota la gent que som amics o companys, que veig molta gent aquí amb cares conegudes i per tant una abraçada també per la gent més coneguda. Moltes gràcies per la invitació i per aquesta estona. Està bé contrastar les perspectives perquè és veritat que com a article de diari era molt llarg i una mica pesat i en canvi des del món acadèmic això només era la introducció, diguéssim. Aleshores, això a vegades ens explica que vivim en mons una mica diferents. No. Tot això sorgeix d'un moment, segurament, tot i que no ho vam confirmar-ho, segurament jo vaig passar el Covid a finals de març i vaig estar 15 dies tancat a l'habitació, diguéssim, en aquelles condicions draconianes. Era el moment en què això ens feia patir molt perquè el nombre de morts era terrible. I aleshores vaig rebre una trucada d'un parell d'ajuntaments que em deien tu com ho veus? I la veritat és que jo havia estat uns quants dies amb febre alta i la veritat és que no hi havia pensat. I aleshores, com que tens hores quan estàs a l'habitació tot el dia perquè no pots sortir ni pots fer res, doncs vaig començar a donar-hi algunes voltes i va ser el moment en què també el diari Ara va fer algun monogràfic i vam estar començant a parlar. A mi em fa una mica de por a pensar que tornarem a fer el mateix de sempre. És a dir, jo penso que tota la part que ha explicat el Cesc és molt important per la banda formal, però jo crec que en algun moment ens hem d'aturar i pensar què farem a nivell de contingut, perquè jo crec que el que està passant a nivell del tancament de les escoles i dels instituts, jo crec que és una cosa bastant inaudita i que en l'extrem, que no és per tothom, en l'extrem el que ens està passant és que hi haurà hagut infants, adolescents i joves que hauran estat 6 mesos de facto sense escola, sense pràcticament o sense contacte, no? Perquè el món és complicat i perquè hi ha moltes desigualtats. Per tant, en aquest sentit, jo sí que penso que el contingut sí que m'agradaria, en aquest espai que m'oferiu, demanar-vos que hi penseu. És a dir, que cada territori, que cada municipi pensi en això. I, evidentment, aquí, i això fa molts anys que ho compartim, la proximitat és el factor clau. És a dir, ningú en sap més dels vostres pobles i ciutats que vosaltres, ningú. Ni Via Augusta, ni, evidentment, Madrid, diguéssim, no? Per tant, en aquest sentit, em sembla molt important que aquí, a municipis i Consell Comarcal, us poseu molt en aquest sentit. Intento explicar-ho molt breument. Ahir al vespre sortia l'últim informe de recerca vinculat a la Caixa que tornava a explicar el tema de les desigualtats dels infants. El problema que tenim amb el Covid és que plou sobre mullat. I, per tant, la importància de dir a tots aquells nens i nenes que ja tenien més dificultats, era la gent que estava vinculada a vegades amb famílies de serveis socials, etc. Són nanos que, a més, els ha caigut setmanes, mesos, sense escolarització o molt poc vincle amb l'escolarització, perquè tot això ha sigut molt complicat. El departament parlava de 55.000 famílies. Això pot voler dir 100.000, 120.000, 140.000 estudiants. I, per tant, en aquest sentit, d'aquests també en tenim uns quants a la comarca. I, per tant, jo crec que aquest és un element molt important. Hi ha nens i nenes que durant l'estiu ja tenen una gran pèrdua, diguéssim, acaben el juny aquí i comencen el setembre aquí, perquè durant tot l'estiu no han pogut viatjar, no han pogut sentir parlar català o castellà, no han pogut llegir llibres, no han pogut, sí? Si a més això hi afegim els 3 mesos i que a més no sabem com començarem, jo crec que ens estem parlant no només de l'emergència sanitària, sinó també de l'emergència educativa. El que passa als 6 primers anys de vida, el que passa als 12 primers anys de vida, et marca per vida. És a dir, el que estem veient ara són escletxes, són ferides, que si no les tanquem, que si no les treballem, algunes ja quedaran per sempre. I, per tant, sobretot en els nanos més grans, podem estar parlant de que si no incidim d'una manera molt potent i molt clara, també des del punt de vista escolar, i aquí tenim una certa marge de maniobra, però menys, no? Però també des de fora és molt important. Per tant, la pèrdua individual de l'estiu, allò que en diem el summer gap individual, però també la distància entre ells, de nois i noies que durant aquest temps s'hauran mantingut, perquè hauran pogut estar connectats, perquè hauran llegit llibres, perquè hauran sentit parlar les llengües vehiculars, etc., i altres que no. I, per tant, la pandèmia el que fa és agreujar una dificultat a nivell d'escoles i també agreujar la dificultat dels professionals. Per tant, en aquest sentit, jo crec que l'escenari és molt complicat i, a més, amb un curs que no sabem per on anirà.
I, per tant, jo crec que en aquest sentit aquí ens venen 12 setmanes claus. I això només ho podem fer des dels municipis. Per tant, joventut està molt bé que marqui, però és veritat que també m'està començant a arribar algunes, per exemple, des d'algun tipus d'entitats o el que sigui dient està molt bé aquesta banda de salut, però nosaltres farem el de sempre. No, farem el de sempre no. Per tant, això és molt important. I, per tant, quines són les actuacions? Després la gent del Consell Comarcal parlarà de com. Quines actuacions hem de pensar? Jo crec que s'ha de repensar tot. Per tant, s'han de repensar els casals, s'han de repensar els casals esportius, s'ha de repensar el lleure, s'ha de repensar la biblioteca, les colònies, els clínics esportius. Hem de pensar en tots aquests grups de nanos que l'únic lloc on aniran durant l'estiu serà a l'oratori o a un centre religiós i, per tant, estan fora dels marcs en els que nosaltres treballem. Totes les entitats, totes les empreses, les piscines, els museus. Per tant, la idea és repensar, en aquesta idea que comentava el Joan Carles al principi, de la idea que en dèiem de l'estiu enriquit. Per tant, la necessitat de posar moltes pastilles a Becrem, moltes, perquè la pasta o el que fem quedi enriquit. Perquè si no hi haurà gent que només menjarà aigua. O hi posem molta pastilla a Becrem o això quedarà fluix. Per tant, dos nivells d'actuació, que també una mica el que dèiem a l'article. Nivell universal per tothom. Hem de formar a tota la gent que està en contacte amb infants, adolescents i joves perquè pensin com podem seguir motivant tots els elements d'aprenentatge. Jo crec que aquest és el punt clau. Com motivem? Podem començar amb 30 minuts al matí de lectura voluntària. Això és lleure, no és escola. Estic totalment d'acord amb el que deia el Cesc. Jo crec que és molt important pensar en poder generar espais de suport a allò que té a veure amb les competències bàsiques, que té a veure amb lectura, amb continguts de joc matemàtic, des d'un punt de vista lúdic, etc. Però molt important repensar-les per tothom i treballar-les de formes no escolars, però treballar-les, la importància que això hi sigui. Tot el tema de suport a nivell de menjadors, tots aquests nanos més desafavorits. Què passa amb tot aquest alumnat? I, a més, jo crec que és molt important pensar en tot l'estiu. L'estiu són 12 setmanes. Moltes vegades pensem en l'última de juny i juliol, però jo crec que és molt important que aquest any pensem que això dura fins al 12 o al 14 de setembre. I, per tant, ja entenc que tot això estem parlant també de recursos al darrere, però jo crec que això és molt important. I, per tant, 30 minuts de lectura de llibre, algun joc matemàtic, descoberta de l'entorn social i natural, suport a tasques en algun moment, per exemple, també els nanos més grans. I també la cosa molt important és, i aquí sí que els ajuntaments són claus, és tot el pont entre lo formal i no formal. Jo deia en l'article la importància que de l'escola a l'institut faci una mena com de pla d'estiu de cada nano. I aquest pla d'estiu ens ha d'arribar a les escoles i als instituts. I una altra feina molt important és que cap nano ens quedi fora. I això només podeu fer-ho vosaltres. Heu de fer un check. Crec que és molt important fer un checklist i de dir, repassem tots els nanos del municipi, que tots sapiguem que tenen suport durant aquest estiu, perquè, òbviament, en un context com l'actual, qui ens quedarà fora? Els més desafavorits, els més febles. I, per tant, des de l'escola a l'institut, quines pautes perquè puguin treballar i vosaltres fent de pont entre el que passa, esperem que pugui haver algun treball durant les últimes setmanes de juny a les escoles, que almenys es pugui rebre els nanos i parlar amb ells, i per tant de dir, escolta, totes les escoles dels instituts heu de treballar amb les famílies, amb els nanos, per dir què faràs. I per tant que ningú quedi fora. Jo crec que això és molt important, que tots els nanos estiguin situats. I després un pla més focalitzat, per a aquells nanos que ja tenen més desafavorits, més difícils. Tot el tema de la possibilitat d'obrir escoles, que són espais més grans, per fer-hi casals, activitats esportives, la possibilitat del menjador. Aquí potser sí, algun tipus de suport més explícit a les tasques escolars, i aquí necessitem algun tipus de formació, i per tant potser que el Consell Comarcal pot fer un paper de centralitzar això. No es tracta de fer més escola, però sí que es tracta de motivar aquests nanos que potser s'han estat 8, 10, 12 setmanes sense tenir pràcticament cap contacte amb allò escolar. Si podeu, feu tallers amb les famílies més desafavorides. Hi ha moltes famílies, si les famílies mig normalitzades, diguéssim, amb uns certs capitals, ens està costant, vaja, no sé si us passa a vosaltres, a mi sí, ens està costant que els nostres fills i filles segueixin, facin les activitats, les tornin, avui el Moodle no funciona, avui l'Xtex s'ha penjat, avui això és un avorriment, avui no sé què. Imagineu-vos en famílies on els és difícil entendre què està veient, llegir, no? Per tant,
la importància de poder fer tallers de lectura amb ells, no? Tallers de treball en tot aquest sentit. Què estan fent aquestes famílies? Com acompanyen, no? I fins i tot, jo crec que també tot això pot ser un impuls econòmic. Aquelles empreses que han quedat tallades de menjador, de lleure, d'extraescolars, llibreries, etc. I per tant aquí jo crec que es poden fer també petits impulsos econòmics des del punt de vista local. Vaig acabant. Jo crec que el més important és que cada municipi, que sou els que realment coneixeu el vostre territori, penseu en tots aquests elements, penseu en clau de desigualtats, perquè tot el que no invertim ara ho haurem d'invertir en el futur i sabeu que tot el que no s'inverteix en educació és molt car. Molt car. I per tant jo crec que la importància de treballar amb tot això. Si creieu que en qualsevol moment projectes com l'Enxaneta, gent com la universitat, gent que ha pensat en aquests temes, podem ajudar-vos. Evidentment, compteu amb nosaltres per fer aquesta formació, per fer aquest acompanyament i senzillament encoratjar-vos enormement a part de la banda formal que deia el Cesc, dels 2 metres i les màscares, no sé què, que està molt bé i és molt important, penseu en el contingut, en com reorientar tot allò que s'està fent històricament. Hem de fer una cosa diferent perquè el context és diferent i realment aquestes 12 setmanes jo crec que són molt importants per al tema de desigualtats i pel tema de seguiment, perquè si no, de cop volta arribarem al setembre i l'escola tampoc sabrà molt bé com encaixar-ho, hem de recuperar coses anteriors, ho hem de donar per fet, hem de fer més currículum, hem de fer menys. Jo crec que tots aquests debats encara no estan treballats i per tant crec que des del món municipal tot aquest suport que es pugui fer durant aquestes 12 setmanes és molt important i per tant merci per l'oportunitat de compartir aquesta inquietud i angoixa amb vosaltres. Molt bé, moltes gràcies, Jordi, per la intervenció. Jo voldria destacar una idea que és molt logística i molt operativa de les que has dit, però que penso que és molt important, que és referent al tema de la transició. És a dir, que les escoles i instituts es preocupin ja, quan ja s'acabi el curs, de dir què faràs aquest estiu, quines activitats faràs, t'has apuntat a algun esplai, mira, en el teu municipi hi ha aquests recursos, hi ha aquestes... Jordi, crec que donaves aquesta idea força, no? Em sembla molt important el que diu Joan Carles, perquè en el fons, en les transicions, sempre la gent que està més despistada és la gent que sempre acabem perdent, no saps mai ben bé on és. Per tant, aquesta idea de demanar a les escoles i als instituts que facin de pont amb nosaltres i, per tant, que cada nano tingui un pla d'estiu, i a més si el podem orientar des del punt de vista escolar, de dir, doncs mira, aquests 10 llibres poden ser un bon recurs si els voleu comprar i que els nanos els puguin llegir, etc. Com ens poden ajudar en aquesta idea de les competències escolars? Però, sens dubte, aquesta idea de pont que tu destacaves em sembla molt, molt, molt important. Molt bé, perfecte. Jordi, doncs t'agraïm molt la intervenció. Hi ha intervencions també en el xat d'aquest workshop. Us penjarem ara el correu electrònic de la IBE, de la Tècnica de Joventut del Consell Comarcal, perquè estan sorgint moltes preguntes i perquè la pugueu tenir de referent de cara a poder adreçar qualsevol qüestió de les que puguin no quedar contestades, perquè evidentment hem de fer també feina d'enllaç amb el Departament de la Generalitat i per tant en aquest correu podreu adreçar les vostres qüestions per intentar que quedin resoltes i no deixar a ningú sense resposta, perquè la veritat és que totes les qüestions que estan sortint són molt interessants. Doncs moltes gràcies, Jordi, i ara sí, seguint l'ordre del dia, demanaríem la intervenció de la Bet Franquesa, regidora d'Educació i Joves i Convivència i Seguretat de l'Ajuntament de Vic, que ens parlarà d'una intervenció proposta treballada també precisament des de l'Ajuntament de Vic. Moltes gràcies, Bet, per acompanyar-nos avui aquest matí en aquest workshop d'Estiu Enriquit. Gràcies a vosaltres, gràcies per convidar-nos i molt interessant tot el que s'ha dit. Realment hem fet una lectura del document que va sortir diumenge, que ens l'ha fet en Cesc, la presentació que ens ha fet. L'article del doctor Collet també el vaig gaudir llegint. Per mi no va ser espès, va ser, com molt bé diu Jordi, un pròleg de dir, bueno, hem de caminar cap aquí, per tant sí que ens vam agafar des d'un primer moment la possibilitat de treballar un estiu únic.
Així l'hem batejat des de Vic, un estiu únic, en què realment hem de fer un canvi de mirada, un canvi de proposta, que ens va molt bé que ens vagin sortint els indicadors per anar aterrant aquesta proposta, però sí que d'entrada nosaltres vam tenir molt clar que el no fer res no formava part del procés, que en tot cas seria un no fer res perquè salut no ens permet sortir, per tant estem en un confinament total. Però sí que des de la ciutat fa anys que estem en propostes de casals d'estiu i per tant havíem de reinventar-nos d'alguna manera. Què hem treballat tenint tot el que teníem ja sobre la taula? Hem treballat la proposta d'un estiu únic, on l'oferta s'ha ampliat en quant a l'oferta horària del dia, aniríem a una proposta de 8:45 del matí a les 7 de la tarda. L'ampliació de dies, anem des del 22 de juny, que sembla ser que no estarem en fase 3, per tant no els podrem obrir aquest dia, però bueno, de 22 de juny a 10 de setembre. Per tant, aquesta oferta ja la vèiem nosaltres, una oferta molt més àmplia que havíem de donar resposta per això, per tota aquesta situació presentada pel Covid. A part d'aquesta oferta, l'altre hàndicap que teníem i que volíem també que ens venia acompanyada era aquesta incorporació constant i aquesta inscripció constant als casals d'estiu, perquè les situacions laborals i familiars podien canviar d'una setmana per l'altra, perquè si ens deixaven obrir els bars, doncs potser el pare cambrer havia d'anar-se'n a treballar, per tant havia de poder col·locar la canalla. Per tant, no hi havia un període tancat en aquest aspecte, sinó que hi havia aquí una constant inscripció, tenint en compte que logísticament això ens suposava tenir constantment altes i baixes de monitors, però és un tema intern que ens hem de ser capaços de donar-hi resposta. I l'altre gran canvi era amb la temàtica. Sempre s'agafava una única temàtica, durant les setmanes treballava aquella temàtica, tots els casals de juliol fins ara portaven una única temàtica i totes les activitats lligaven entorn d'aquesta temàtica. Aquí vam veure que nosaltres havíem de sortir d'aquest sistema una mica per trencar i per donar aquesta oferta. Llavors, on estem ara actualment és que volem treballar setmanalment durant un 15% de les activitats amb unes activitats esportives específiques, un 30% amb activitats formatives i culturals i el 55% restant activitats de lleure. Això ho tenim molt clar, estem aquí intentant contemplar a veure com ho acabarem d'encaixar, quines propostes finals acabem fent, perquè l'altre tema que aquí entraven era de dir tenim totes les entitats culturals de la ciutat, les entitats esportives que han quedat tocades, que tenen monitors que potser els han hagut de posar en un ERTO i per tant aquests nanos joves que estan fent de monitors el seu complement l'han perdut. Per tant, que tots aquests monitors poguessin formar part del nostre grup de monitors i per tant ser un monitor especialista de béisbol i per tant fer un enriquiment aquí a nivell esportiu en els col·lectius. Quan parlem d'entitats culturals ens hem posat ja en contacte amb les comunitats de culte de la ciutat, amb tot el Departament de Medi Ambient i entitats específiques de Medi Ambient, amb el tema de les corals, escola de música, farinera, escola de dibuix, la biblioteca, castellers, geganters, segals d'Osona, tots aquests ens hi hem anat posant en contacte una mica per veure si ens podien venir a donar aquest plus cultural i formatiu en els casals. Per altra banda, una altra de les coses que des de l'Ajuntament en un moment donat ja vam veure que ens havíem d'obrir era d'aglutinar les nostres pròpies propostes. Nosaltres fem unes propostes de tardes d'estiu, que ens desplacem als diferents barris de la ciutat, a les diferents places, i allà proposem activitats als nanos de carrer, aquests tant de carrer, que també s'hi acaba compaginant i s'hi acaba afegint la gent que passava per allà casualment o que havien anat a parar en aquella plaça per jugar-hi a la tarda. Per tant, també ho incorporàvem com a activitat de casal d'estiu, i el futbol net, que és tot un projecte d'esport a les pistes poliesportives. Això, com que sempre es fa en el medi obert, ara aquí hem d'acabar de veure, segons la normativa, com ho podrem adaptar. Aquí encara hi tenim alguns interrogants una mica grossos que les normatives ens han d'acabar d'ajudar. Però sí que nosaltres volíem que els nanos que participaven a l'estiu únic ja poguessin participar també d'aquest tipus d'activitats i aglutinar-nos tots i anar tots a la una i sortir amb això, amb el projecte aquest d'estiu únic.
En quant als monitors, tenim clar que agafaríem també, com cada any, tots aquests voluntaris que estan ja a escoltes i a esplais de la ciutat, més tot aquest col·lectiu de monitors de menjador que han quedat tocats, més tot aquest col·lectiu de monitors esportius i tots aquests monitors o gent treballadors que tenen les entitats i que s'han vist afectats per la crisi aquesta econòmica que ens ve amb el Covid. Això seria una mica el que nosaltres tenim plantejat. No ens està costant massa adaptar-ho a la normativa, per ràtios i, doncs sí, i vam veure que havíem d'anar-ho encaixant. Evidentment, aquí hi ha tot un tema de pressupost important, però que hi hem de fer front, que tenim molt clar que hi hem de fer front i que hem de poder abastar a donar l'abast i atendre tot el que ens ve, perquè és una situació prou greu i prou preocupant per tots. Pel que fa a tota aquesta activitat o aquest percentatge formatiu, sí que tenim la idea, que no l'hem portat a terme encara, de posar-nos en contacte amb tots els centres educatius i demanar aquesta vocació educativa dels mestres perquè de manera voluntària els mestres de la ciutat es vinguessin a fer això. Doncs a mi em va bé aquests 15 dies i vindré de 11 a 12 i em va bé proposar-vos activitats d'escriptura, activitats de matemàtiques, activitats de... Doncs tot això ho recolliríem com a un plus, un mes a més que entressin en els casals, amb les condicions, evidentment, de proteccions necessàries, però a portar a terme aquestes activitats perquè els nanos disposessin d'aquest plus formatiu que no tenen, que no han tingut durant aquest temps. Però no només que vinguessin presencialment, sinó que també l'altre, els hi faríem com dues ofertes, l'altra seria que ens vinguessin a fer o que ens fessin un traspàs de materials i d'informació que ells puguin disposar, de tipus d'activitats que es fan habitualment a les escoles per tenir activada tot el que és la percepció visual, que ens ajudarà molt a l'ortografia. Si hi ha una activitat o un joc preparat per això, que ens el poguessin explicar i que els monitors el poguessin portar a terme. O sigui, no només que el mestre vingués a estones, que també ho trobem molt interessant, sinó que a més ens pugui traspassar tipus d'activitats a fer i que els propis monitors els puguin fer. Aquesta és una mica, molt a grans trets, el nostre plantejament des de Vic. Aquí estem, anem detallant coses i anem detallant ja ofertes en funció una mica del que ens diu la normativa. També ens ha arribat ja que podrem disposar, perquè evidentment tota aquesta normativa el que fa és haver de disposar de més espais, però la Generalitat ha posat a disposició els centres de secundària, els instituts, la qual cosa també ens dona una mica de moviment i de dispersió per la ciutat per poder obrir diferents centres per atendre aquestes activitats d'estiu. No sé si hi ha alguna cosa que voleu que us aclareixi, però una mica seria aquest projecte el nostre, en el que estem treballant. Molt bé, molt interessant, Elisabet. Si et sembla, espero que et puguis quedar i si al final hi ha qüestions, doncs així ens les pots respondre. És possible? És possible, és possible. Molt bé. Doncs moltes gràcies, regidora. Perfecte. Doncs, si us sembla, avancem en l'ordre del dia. Gràcies a la Bet Franquesa per aquesta intervenció. I ara seria el torn de la Ivet Costa. Ella és la tècnica, la directora del Servei de Joventut del Consell Comarcal d'Osona, que ens parlaria d'aquestes enquestes que hem preparat des del Consell Comarcal, informe d'activitats de lleure a Osona. Que, a més, la Ivet, ja ho veieu, hem posat a la vostra disposició el seu correu electrònic, que teniu en el xat, perquè serà d'alguna manera des del Consell Comarcal la tècnica que centralitzarà qüestions que segur, indubtablement, aniran sortint perquè entendreu que la situació és la que és i que tot això és molt nou. Aquest estiu enriquit volem que sigui molt enriquit, però hi ha tot de temes de logística i també temes de contingut que segur que sorgiran més dubtes encara que els que estem intentant de respondre en aquest workshop
En tot cas, doncs, la Ivet està a la vostra disposició perquè li adreceu preguntes i ella faria d'enllaç també amb els departaments de la Generalitat, amb els diferents tècnics del Consell Comarcal per poder-vos donar-vos resposta a les qüestions que li plantegeu. Ivet, endavant. Ai, se'm sent ja? Se't sent bé. Vale. Nosaltres des del Consell Comarcal vam passar una enquesta a tots els municipis perquè exposessin una mica com s'estaven plantejant les activitats d'estiu i en els diferents àmbits, quines relacions tenien amb les entitats, si ho feien com a casals municipals o ho feien més les entitats. I hem rebut resposta d'uns 37 municipis, molt interessant, i hem pogut detectar diferents necessitats que anaven una mica encaminades al que han estat exposant els ponents, no? La necessitat de donar el suport emocional als infants i als joves, el suport a les famílies per oferir aquest espai d'infants, de protecció i seguretat, ens basarem una mica en les directrius que ens dona la Generalitat, oferir recursos econòmics, que també estem esperant que ens donin aquestes directrius de la Generalitat i que des d'ara al Consell no podem donar resposta de com ho farem això. I també, sobretot, estem treballant molt amb serveis socials per vetllar per la integritat d'aquestes persones que estan en exclusió social. El més important també que creiem des de joventut és la promoció del lleure. Creiem que el lleure ja inclou la promoció de totes aquestes competències, però sí que és veritat que es poden incloure continguts, però creiem que és molt important que si s'inclouen es facin vetllant per l'educació del lleure, que creiem que és la base de les activitats d'estiu, que són aquests casals. I això des de joventut creiem que és important, que no s'ha de destruir, diguéssim. Després, per altra banda, parlant una mica sobre el teixit aquest que seria important fer entre l'ens local, l'escola, les famílies i les entitats, hem pensat una mica en un circuit que es podria dur a terme, però que s'hauria d'acabar d'especificar. Nosaltres tenim un aplicatiu que es fa servir des del Departament d'Educació on hi ha els centres educatius inscrits i s'hi poden inscriure més, i a partir d'aquest aplicatiu el tutor pot escriure diverses observacions sobre els alumnes. I aquestes observacions són transmeses al tècnic municipal o al tècnic de joventut dels diferents ajuntaments. Llavors, la idea és que utilitzant aquest aplicatiu es pugui fer una connexió entre el centre educatiu i l'Ajuntament o el referent de l'Ajuntament i que, com que les diferents entitats cada vegada que realitzen una activitat notifiquen, doncs després aquest referent de l'Ajuntament pugui contactar amb les entitats i arribar a tots aquests infants o tots aquests joves que necessiten més aquest aprenentatge i que potser tenen algunes particularitats a tenir en compte. Aquest circuit l'estem perfilant encara una mica, però la idea aniria una mica per aquí, per donar aquesta resposta. I no ho sé, estem treballant amb tots els departaments i estem intentant donar resposta a les respostes que hem obtingut a les enquestes que s'han anat fent. Però és una cosa que estem treballant encara i estem seguint totes les directrius que ens donen i hem de seguir treballant. No sé si teniu alguna pregunta concreta a fer o alguna més. El que sí que amb el recull, que si Ivet has treballat aquella diagnosi, una diagnosi que llavors penjarem, si de cas, en la web del Consell Comarcal, en l'apartat Covid, si de cas a la xerrada ho explicarem, i penjarem aquest document de treball, d'extracció una mica de totes les dades que es van fer arribar als ajuntaments, que és força interessant. Sí, el que explica una mica aquesta diagnosi, així molt resum, és que tots els ajuntaments volen destinar recursos a les activitats de lleure i volen donar resposta a tots aquests infants i tots aquests joves que les necessiten. Però sí que és això, que jo crec que hi ha moltes particularitats perquè no és el mateix parlar d'un municipi gran que d'un municipi més petit, que potser no tots aquests recursos. Llavors, des del Consell Comarcal el que estem intentant treballar és tot això, com ho treballem amb els municipis grans que potser tenen més recursos tant materials com econòmics com humans i com ho treballarem en aquests municipis més petitets que potser no ho tenen. Molt bé. Aquesta diagnosi ens ha ajudat a tenir aquesta visió dels diferents municipis de la comarca i de les diferents necessitats i que anirem abordant en la mesura que puguem. Molt bé, doncs anem a l'últim punt de l'ordre del dia i així després podrem donar el torn obert de paraules.
La Sílvia Madrid, directora dels Serveis Socials d'Osona, ens parla d'aquesta síntesi i aquesta proposta tècnica per part del Consell Comarcal. Sílvia, quan vulguis. Gràcies. Bones, bon dia a tothom. Jo us presentaré l'idea és fer una síntesi de les principals qüestions que han sortit avui i després també hem fet un debat entre els diferents tècnics de joventut, esports, ensenyament i serveis socials, avançant una mica de quins serien les directrius o com hauria de ser aquest estiu enriquit. Bàsicament, sé que estem al final de la sessió i l'idea també és generar una mica de debat entre els assistents. Només us presentaré 5 idees força que van lligades una mica amb el que han anat dient els diferents ponents al llarg del matí. Una d'aquestes idees forces, sobretot, és això, que l'estiu, sobretot l'estiu aquest enriquit, no sigui un trencament entre l'educació formal, l'escolar, perquè ja sabem que els nens han estat molt temps sense anar a l'escola, i el temps d'estiu, l'educació no formal. I també sabem que tenim molts professionals del món local que també poden donar suport a això, i ha de teixir ponts entre aquesta educació més formal o l'escola i l'estiu. Una altra idea força que també hem estat treballant és el tema del confinament. Els nens tenim un gran nombre d'infants i joves que han estat desconnectats i jo crec que tots els professionals i monitors de lleure tenim el repte de com facilitar i fomentar sobretot aquests infants i adolescents que més ho necessiten i com podem promoure des de les institucions una intervenció coherent entre tots els professionals. I quan parlem de tots els professionals parlem de tots, professors, serveis socials, educadors, treballadors socials, tècnics de joventut, tècnics d'esports, que poden donar suport en tota aquesta tasca. I després el que veiem també com molt important és que els ajuntaments sobretot han de tenir un paper central i han de ser els pilars d'aquesta intervenció. Hem estat debatint això com podria ser, perquè sí que les realitats, com surt a la diagnosi, si la podreu veure, són molt diverses, però amb la idea d'un casal únic i múltiple a cada municipi. Que aquests casals puguin ser també itinerants en diferents equipaments i espais municipals i sobretot reafirmar la idea també que ha parlat en Jordi Collet del contingut de les diferents activitats. Creiem important i també hem estat discutint que han de ser activitats del lleure, també activitats esportives, però també molt important aquestes activitats competencials i artístiques i sobretot d'acompanyament emocional dels infants, perquè sí que estan en una situació complicada després d'aquest confinament. I també creiem important també donar suport familiar, suport a les famílies que apuntin aquests infants. També vam considerar, tenim una comarca que els espais de medi obert i de natura són excepcionals, o sigui, prioritzar sobretot activitats a la natura i també el treball en xarxa, sobretot a nivell municipal, era molt important, sobretot amb totes les entitats i que l'Ajuntament sigui el paraigua d'enxarxar totes aquestes entitats que poden col·laborar. Ho ha explicat molt bé la Bet Franquesa, de com totes les entitats de diferents nivells que poden tenir un pic, doncs en municipis petits també, poden col·laborar, cooperar per crear aquest espai o aquest casal enriquit. Clar, després també un dels temes que hem discutit és quin paper ha de tenir els ajuntaments i quin rol també ha de tenir el Consell Comarcal o quin suport pot donar al Consell Comarcal. Algunes coses també han anat sortint. Veiem que el Consell Comarcal pot ser un espai de suport i assessorament sobretot a les entitats per muntar aquest tipus de casals. Jo crec que en poc també ens clarificarà a través dels protocols temes de seguretat, però ja no només seguretat, sinó també competencials, quins continguts hi han d'haver, etc. I també creiem que podem ser un pont entre vehiculitzar els casals amb tots els professionals de programes que ja tenim engegats. I tenim professionals que ja tenen expertesa en certes coses, en treball amb famílies, amb educació en valors, amb intervenció comunitària. Tenim programes ja que ja estan vigents, com és l'Enxaneta, el SUAF, que és el Servei d'Orientació i Atenció a Famílies, l'Esport en Valors, que són programes que ja eren vigents abans del Covid i que poden donar la seva expertesa en l'acompanyament més psicoterapèutic o emocional d'aquests infants o d'aquests monitors per fer les seves activitats. O sigui, la idea és compartir, donar suport i sumar esforços entre els diferents professionals
de tots els serveis i departaments. Després creiem també que pot ser interessant, després ho podem discutir amb el debat, les competències que té joventut, sobretot en temes d'inspecció de centres educatius i d'activitats d'estiu, sobretot amb el compliment d'aquests criteris que podem establir, de quins són els criteris per part de les entitats organitzadores, i sí que creiem que es pot fer una tasca en relació a això. I també ens plantejàvem oferir una formació en els monitors. Sembla que ens és poc avançat que la Direcció General de Joventut ells estan plantejant una formació així online amb tots aquests temes, seguretat i gènere, però creiem important això, aquesta formació de tots els monitors de lleure, sobretot amb aquestes diferències que hi haurà, que serà un casal diferent, això tots ho tenim clar. Després, a nivell d'esports, també es va comentar això, la possibilitat de contractació més àgil de personal a través del centre esportiu d'Osona, sobretot quan els municipis plantegen activitats esportives o casals multiesportius, i després també el rol que hem de tenir, sobretot amb els menjadors escolars, el servei de menjador, quines possibilitats tenim, sobretot amb el servei que ofereix el Consell Comarcal de Menjadors Escolars, sobretot amb cuines que estan, facilitar, intentar fer aquesta facilitat i gestió dels menjadors escolars. Això també ho hem discutit i també ho hem parlat. També veiem que serà un casal diferent, això tots ho tenim clar, i que el casal havia de durar quasi bé tot l'estiu, amb diferents franges horàries, tenint en compte el clima, les calors, i tot això. Especial èmfasi sobretot en infants que estan en vulnerabilitat, o sigui, com aquests infants poden accedir a això i facilitar des dels ajuntaments la seva cobertura, però amb la línia també que ha dit en Jordi Collet, que tothom tingui accés a aquests casals, o sigui, tothom que creiem que ho necessiti pugui tenir accés. I bàsicament aquestes són les principals idees de la sessió d'avui. Jo sí que m'agradaria que, segur que hi ha molts dubtes, perquè segurament molts ajuntaments tenen dubtes en relació a això i m'agradaria donar torn de paraula i que es pogués generar debat i a veure si podem respondre per tancar aquesta sessió una mica amb dubtes o suggeriments que tingueu els assistents. Molt bé, Sílvia, doncs sí, t'agraeixo aquesta invitació perquè ens queden 15 minuts de workshop. Després sabeu que a les 12 comença un altre workshop que organitzem com a Consell Comarcal, que és comerç local front a la situació del coronavirus, per intentar aprofitar oportunitats del comerç local i que organitzem conjuntament amb Creacció. Per tant, ara sí, obrim aquest torn obert de paraules de les últimes intervencions que hi ha hagut, de la Bet Franquesa, de l'Eduarda Manlleu, de la Ivet Costa i de la Sílvia Madrid, i en tot cas a la vostra disposició administrarà els torns de paraula en Pere Medina. Quan vulguis, Pere. Perfecte. Aneu marcant amb la mà alçada si hi ha alguna pregunta o alguna consulta. Després de la introducció de la Sílvia sí que ens queda la pregunta a tots, suposo, de i ara què, no? És una situació nova, és un repte per tots i en el fons no tenim cap recepta magistral. Així que des del Consell la proposta que llancem és aquesta, és fer-vos arribar tota la informació treballada, treballarem un petit catàleg de serveis on vosaltres ens indicareu una mica les vostres necessitats i aquí és on, en el fons, aquest estiu enriquit pels nostres infants l'hem de treballar entre tots. Aviam, veig que hi ha dues mans alçades. Maria Balasc, de Vic. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies a tots per la tasca que esteu fent i perquè aconseguim poder fer aquests llocs perquè els joves hi puguin anar aquest estiu. Estic d'acord amb tothom, amb totes les intervencions que hi ha hagut. En Cesc poc ens ha fet una explicació una mica més logística del que necessitarem, de quines seran les distàncies, els monitors, els espais, etc. En Jordi Collet ens ha fet una reflexió molt bona dels continguts, de les necessitats dels continguts, d'aquesta diferència que ens trobarem entre nanos amb estils molt diferents, però jo sí que tinc com una obsessió i també ja li vaig fer arribar a
la regidora Bet Franquesa en l'Ajuntament, que és una part que jo crec que ens descuidem una mica i que hauríem de tenir en compte, que és l'estat anímic en què ens arribaran aquests nanos en els casals d'estiu. O sigui, el casal d'estiu serà el primer cop que el nen o el jove sortirà de casa a fer una activitat a fora i segurament ens trobarem amb pors, ens trobarem amb nanos que han viscut coses no gaire agradables dins l'àmbit familiar, amb nanos que han tingut pèrdues familiars o d'amistats i que no han pogut fer bé un comiat. Per tant, a mi em preocupa més tota aquesta part més anímica, no? Llavors, jo sempre dic que vivim en una comarca afortunada perquè tenim un servei com és l'entitat Osonament i Salut Mental que ens podrien donar un cop de mà i crec que seria molt, molt, molt important que en els casals d'estiu hi contempléssim el perfil d'una persona o d'un professional o d'algú, o sigui, a vegades no és només un professional, a vegades pot ser, jo què sé, Pallassos Sense Fronteres que en saben molt, ja et torno a dir Osonament amb salut mental, però crec que sí que hem de tenir en compte que els nanos no ens arribaran amb l'estat anímic en què estem acostumats, que tenim uns monitors que són molt bons i que no en dubto que podran fer una formació i en podran saber molt, però no estaran preparats perquè no ho estem ni els mestres ni ningú preparats pel que ens podem trobar. Per tant, sí que m'agradaria posar sobre la taula aquesta reflexió de tenir un suport per poder atendre aquesta necessitat ni conceptual, ni cognitiva, ni logística, sinó la part més emocional i més psicològica. Però tot, gràcies per la feina que esteu fent, per donar-nos aquesta oportunitat. Perfecte, moltes gràcies, Maria. Sí que comentar-te que això sí que ho tenim recollit amb tot aquest treball transversal que s'està fent a nivell dels tècnics del Consell Comarcal. Sí que està contemplada aquesta formació més psicològica i més d'acompanyament amb una guia de bones pràctiques, però està molt bé que porteu aquest punt de vista perquè segur que serà un tema superimportant amb la retornada, amb l'engegada dels casals. Moltes gràcies. Ara tenim en Jordi Francàs, que també té la mà alçada. Sí. Primer de tot, moltes gràcies per aquest espai. A mi, primer de tot, volia traslladar una proposta que se m'ha fet de casals de lleure de l'estiu del poble, i és que està molt bé aquesta cooperació del Consell Comarcal i tot això, però em demanaven a veure si seria possible crear espais de cooperació i transversalitat a nivell comarcal, és a dir, algun lloc, algun espai on tots els casals i totes les entitats del lleure de l'estiu poguessin compartir informació poder una mica més directa entre elles i que no fos a través dels ajuntaments i que hi hagués una mica aquest espai de trobada en comú, ja no només d'ajuntaments i entitats diguéssim locals, sinó dels propis espais i els propis professionals per poder compartir-se entre elles recursos i tot això. Després, cert és que som municipis molt diferents. Nosaltres, per exemple, a Figueroles som d'unes dimensions més aviat reduïdes i tenim una realitat molt diferent del que pot ser un Manlleu i un Vic, i penso molt que aquest estiu prendrà més sentit que mai la lògica de la municipalitat i el pensar globalment i sobretot actuar localment. Després, en aquest sentit, vull traslladar la necessitat de cooperació i independència ja no només dels ajuntaments sinó de les entitats, perquè si bé és cert que des del lleure s'ha de donar recursos educatius i continguts de l'escola, penso que és un bon moment perquè l'escola també pensi
una mica més en forma de lleure i una mica posar en valor de que, per exemple, en el meu municipi, la major part del lleure que tenim és de forma voluntària i de forma desinteressada. Cert és que no són professionals perquè no ho acredita cap títol, però segurament tenen més coneixement i impregnen més realitat que inclús nosaltres que estem en el mateix municipi. Després vull posar sobretot en relleu tot aquest coneixement i veure com podem crear aquests espais de transversalitat i de cooperació ja no només a nivell comarcal, sinó a nivell local. També traslladar-vos que des de Figueroles hem creat una assemblea d'entitats en el lleure per gestionar totes plegades tota aquesta situació i no sé si algun altre municipi ho està fent o s'ho havia plantejat, però us deixo aquí la proposta de Figueroles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Doncs recollim aquesta proposta de crear aquesta xarxa d'entitats i de gent que treballa en el sector dels casals a nivell comarcal i així puguem compartir totes les inquietuds que vagin apareguent. No sé si tenim alguna altra intervenció. Hi ha algú més? Veiem que no hi ha cap mà més aixecada. Doncs, simplement gràcies a tothom per l'assistència. Sí, Pere. Digue'm. Jo ja he fet unes preguntes al xat, però volia fer una reflexió general. Endavant. Jo tinc entès, i ho he parlat ja també amb la secretària de l'Ajuntament, que els ajuntaments, el 20% del superàvit que ens deixen utilitzar per temes del Covid, del superàvit del 2019, que depèn de cada cas, de cada ajuntament, però poden ser realment bastants diners. Una de les possibles vies d'utilitzar-lo pot ser donant suport als casals d'estiu en el sentit de dues possibles interpretacions, entenc jo. Una seria becar a les famílies, perquè la quota setmanal mensual els hi surti més barata, setmanal, perdó. I l'altra seria posant personal a disposició de les entitats o empreses de lleure, sobretot perquè fa els experts, entenc jo, perquè és que si no, aquestes entitats i empreses que fan la funció que és tan important aquest estiu, doncs econòmicament els serà molt més inviable que un any normal. I, per tant, crec que val la pena reflexionar des dels ajuntaments per tenir en compte aquestes possibles ajudes que els hi podrien fer a les entitats o empreses de lleure en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Ja veig que tenim una altra mà aixecada, la Sílvia Grau. Sí, hola, seré molt breu. Només agrair-vos aquesta trobada, que penso que ens ha estat molt enriquidora per tots. I era el fet que heu comentat que per normativa seria un monitor per grup, que fos sempre el mateix monitor. Nosaltres havíem plantejat el casal en què normalment és un monitor, però si bé tenim un monitor que podríem dir que és especialista en algun tema, sigui anglès, esports o el que sigui, i en aquest cas no seria sempre el mateix monitor pel mateix grup de nens i veure com s'enfocaria aquesta opció. Gràcies. Val, perfecte. No sé si tenim algú a nivell tècnic que pot donar resposta. Si no, recollim la consulta, Sílvia, i ja en retorn. La Marta Muntades, que també té la mà aixecada. Sí, és que ara, amb el tema de les ràtios, era la pregunta que tenia a l'inici, llavors m'ha semblat que em quedava contestada, però ara torno a tenir el dubte. És ràtio 10, però clar, i els grups de moment, per les indicacions oficials que tenim, han de ser de 10 infants o joves. Llavors, hi haurà d'haver un altre monitor per força, perquè si passa alguna cosa o la persona ha d'anar al lavabo, no pot deixar el grup sol. Per tant, per molt que sigui 10, al final seran 2 per 10 infants. És així o no? Ho tinc ben entès o mal entès? Jo he entès que el primer rati és 10, però al principi n'hi han d'haver 2 fins als 10. Que sí? Vale. Jo he entès això, de la intervenció d'en Francesc Poch. Vale, gràcies. Sí, és això, O sigui, que els primers 10 hi ha d'haver com a mínim un monitor més.
Llavors entenc que els següents 10 ja podrien ser 3 monitors. Corregiu-me perquè, si no ho dic bé els tècnics, que és una cosa molt tècnica, això. Però això vol dir... Clar, però els grups de 10 no es poden mesclar. És a dir, han de ser 10 separats, no? Per tant, sempre seran 2 monitors, 10 infants, no? Jo no ho interpreto així. Jo interpreto que és U10 i es fa el còmput total. Entenem que hi haurà grups de convivència en el mateix espai. Per tant, pot ser que creem un casal de 30 amb grups de convivència de 20. Llavors, U10 en cada grup d'aquests de convivència. Si en un espai, en una mateixa escola, poden conviure 3 grups de convivència. Per tant, hi haurà 3 monitors en aquell espai, diferenciats entre que no hi hauran, que no es barrejaran els grups, però hi haurà 3 monitors compartint el mateix espai. Bé, la mateixa instal·lació, per deixar-ho clar, no el mateix espai, sinó la mateixa instal·lació. Per tant, el ràtio continua sent U10. Només en aquells casals que hi ha menys de 10 o que estan entre 10 i 20 es necessitaran 2 monitors. Perfecte. Si més no, demanarem un aclariment al departament i quan pengem la documentació a la web ja aportarem aquest aclariment perquè ho tinguem tots clar. Això em sembla per això que en Jordi Vall d'Oriola ho tenia clar, no, Jordi? Bé, i si no fem això que diu en Pere, Ho dic perquè és un dubte important, aquest. Sí, com està plantejat, la ràtio el que trenca és amb les fraccions. És a dir, és U10 amb 2 monitors mínim, perquè el primer, és a dir, el nou decret, el 267, el que fa és incorpora que sempre hi ha d'haver-hi 2 monitors. L'antic decret, el 167, no deia això. Llavors, al casal, 2 monitors, encara que tinguis 3 nanos. Llavors, és com diu l'assumpte, a partir d'aquí, U10, la ràtio ja no és fracció, sinó un monitor, i dins del casal hem d'atomitzar-lo amb aquests grups de convivència que poden coexistir a la mateixa instal·lació amb un monitor de referència en cada grup de convivència. Molt bé, perfecte. Doncs aclarit. Doncs, Pere, si et sembla, ho hem de deixar aquí, perquè hem exhaurit el temps, però penso que tothom s'ha seguit moltíssim a les intervencions. Les preguntes han sigut concises, breus. Recordar-vos això, que a la web del Consell Comarcal, a l'espai Covid, trobareu informació complementària, que podreu accedir a aquesta documentació que és tan important. Molt interessant l'aportació que ens feia en Jordi Francàs des de Fogroles de la necessitat que el Consell Comarcal aglutini o coordini no només els ajuntaments, sinó les entitats cíviques, esportives, els grups d'esplai que aquest estiu voldran actuar i voldran segur treballar per aquest objectiu compartit d'estiu enriquit. I agrair-vos a tots la vostra presència i recordar el correu de la Ivet, ivetcostas@ccosona.cat, que teniu en el xat d'aquesta trobada, la tècnica de joventut del Consell Comarcal, que anirà aglutinant totes les peticions que es puguin anar plantejant. Doncs gràcies a tothom i a la vostra disposició. Vinga. Adéu. A vosaltres, gràcies. Bon dia a tothom i molt bon estiu enriquit per tota la comarca. Gràcies. Gràcies. Adéu, bon dia a tothom. Adéu, adéu.